Santa Coloma és una terra de cereal, forma part del nostre ADN, forma part del nostre sistema productiu, de la nostra economia. Què volem fer amb el projecte del cereal? Volem posicionar Santa Coloma, o sigui, volem que Santa Coloma surti al mapa, que sigui coneguda per ser la capital del cereal. Nosaltres identifiquem el producte de qualitat quan al darrere hi ha una realitat territorial, especialment capital humà, que el defensa, que el promou i que el posa en valor. I això és el que intentem fer amb la farina de Santa Coloma, no? Aquest és l'objectiu, veure si aquestes varietats que són de gran qualitat farinaire pels productors de pa es puguin establir dintre de l'entorn de l'àmbit de la producció de blat a Santa Coloma de Queralt. El fet de que es produeixi un cereal aquí, que sigui de proximitat, que sapiguem que aquell cereal doncs, arriben als magatzems de la cooperativa i d'allí es traslladen a una farinera on que sabem que en aquell moment només estan xafant, estan molent la nostra farina del nostre blat i convertint-lo en la farina i que aquesta farina arribi als forners i d'allí es passi el pa, clar, això té un valor afegit i és un producte que realment que és proximitat. Cada dia es veu més, hi ha més interès la gent en comprar productes de proximitat. I llavors aquest és un valor afegit que és allà ens hem d'aferrar per poder tirar endavant el que són forns. El graner de Tarragona, per dir-ho d'alguna manera, és Santa Coloma, és tota la comarca. Doncs volem tenir una farina d'allí, volem ser sostenibles, volem, tant que es parla d'economia circular, volem començar-ho des de baix i els forners i els pagesos tenim aquest deure, no?, per la societat.